les xarxes tinguin aquesta importància vital per el que és ara mateix l'escena cultural catalana. Aquesta és la primera edició de la revista Transversal, és de l'any 96. El número 1 valia 500 pessetes i el títol era l'era digital. Aquesta és la primera llavor d'una revista que fa el seu apostolat sobre la creació contemporània i sobre la contemporaneïtat, que Antoni Llevot després pensa en que tingui això una dimensió més enllà d'una publicació amb continguts sobre literatura, arts escèniques, arts visuals. I el que fa és crear una xarxa, la xarxa transversal, a través dels tècnics d'arts visuals i els tècnics d'arts escèniques de les ciutats mitjanes de Catalunya. Aquests tècnics han après a treballar conjuntament, han après a pensar projectes conjuntament, han après a compartir recursos, a compartir pensaments, han après justament a pensar projectes que després han tingut un arrelament en cada una de les seves ciutats, en cada un d'aquests territoris.